Hem quedat que tot funciona de l'hòstia, Joder, que bé. Perfecte, doncs fot-li quan vulguis, que hi foto el crono. Espera, un moment, molt ràpid. Ha de ser una cosa el Jair. La teva primera intervenció en el podcast serà una pregunta que et faré jo d'un test picadet sobre temes varis, però no d'examen, sinó d'opinió i de... Això és perquè no Easy. t'ho abans d'hora, que no diguis... Exacte. I la intenció és que les respostes siguin una mica picadetes, per després, si cal, les desenvolupen. Vale? If you tell me that you love football and you don't love Barcelona, you have a problem. No entiendo que estén todo el rato detrás de una pelota, que les den una pelota a cada uno y que dejen de tocar los cojones, hostia. ¡Están pasando cosas! Desobediència Cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda o bon vespre, benvinguts una setmana més. Podem donar la temporada per acabada, però encara queden grans reptes. Toca aixecar l'Eindhoven i encara hem d'esperar per saber quins rivals deixarem de trobar-nos a la Lliga l'any que ve. Però això no és gaire important si tenim en compte que ja no cal viure sota pressió. Els bons, per estrany que sembli, van guanyar i avui, almenys jo, ja dormo més tranquil. Està plovent, tampoc gaire, però ja és un què. Els melons estan sortint prou bons, segur que també prou cars, i les bústies de cada domicili estan inundades en propaganda electoral que, en la majoria dels casos, acabarà a la brossa sense tan sols haver estat consultada. Pel tema del paper i tota la pesca, segur que no hi ha una manera més ecològica de fer-nos arribar la propaganda? Si a casa meva visc amb dues persones adultes, per què tots tres hem de rebre la mateixa carta amb la mateixa propaganda? Per pensar. Nosaltres, una setmana més, tornem i ho farem com sempre amb el Meller. Trist perquè un equip del Petroli ha fet història, el Massaguer content perquè l'Espanyol va guanyar i el Lúria content i trist a parts iguals perquè segueix lesionat però no lo suficient com per tenir la baixa. Us parlo jo, Pau Balada, i aprofito per saludar el Xavi, l'amo de l'arbre de la calma i el comandant d'aquesta hora de rigor i entreteniment. I avui amb un convidat que si m'arriben a dir fa 6 anys que el tindria aquí al meu costat, només pensaria en dir-li gràcies per explorar Foro Cotxes amb la profunditat que ho vas fer. Com diria el Johan, sal i disfruta. Jair Domínguez. Benvinguts al Centre d'Anàlisi Psicotecnofutbolístic de Desobediència Cruifista. L'espai on tractarem de conèixer les conductes i emocions de la persona que avui ens acompanya envers el món del futbol. El nostre convidat d'avui es diu Jair Domínguez, no li acaba de fer el pes que li diguin que és periodista i humorista, però així el presenta a la Wikipedia, i un bon dia va decidir que era una bona idea venir de convidat a Desobediència Cruifista. Ell es presenta de la següent manera. Tinc 42 anys, visc a la P7, treballo a la tele i a la ràdio, estic divorciat i tinc 2 fills, m'agrada escriure i explicar històries. El món està ple de subnormals. M'estranya que la raça humana no s'hagi extingit ja. Comença el test. Jair, amb quines 2-3 paraules t'agradaria que et presentessin a la Wikipedia? Moderadament gilipolles, però bona persona. Quina és la teva carta de màgic preferida? Ostres, Ancestral Recall. Fer tele o fer ràdio? Fer ràdio. Toni Soler o Peyu? Ostres, ara... els dos tenen les seves merdes. Val. Avui el propietari de l'estudi, quan li hem comentat que vindries tu, el Jair Domínguez, ha dit hòstia el que va escriure la lletra del Chiquilicuatre. Això Sí, no ho he contrastat, és així? La lletra i la música, que no em treguin mèrits. També la música? Sí, clar, era una còpia de la gasolina. Cobres per això? Ja en parlarem després. Ho sabíeu vosaltres? Que havies... No, i em fascina. No ho sabia. A mi m'ha sorprès molt, com ho ha comentat el Xavi, que és una enciclopèdia oberta, el Leonardo da Vinci al segle XXI. Però bueno, el convidat és el Jair. Quines creus que són les principals característiques de l'humor fet en català? Actualment... Sí. Li estem donant masses voltes a l'humor, no se li han de donar tantes, és molt més senzill. Val, en relació a això, creus que cada cop es podrà fer menys humor sobre les coses? Sí. Per què creus que això és així? Perquè ens estem tornant idiotes. I després la gent parla de llibertat d'expressió, no? Sí, sí, sí. Val. Quantes vegades has hagut d'anar a declarar davant d'un jutge? 5.
Creus que tornarà algun dia a Cracòvia? Espero que no. Has estudiat Història de l'Art. Sí. Quin és el teu corrent artístic preferit? L'Art Deco. Val, ens podries dir una obra per poder tenir una referència? Sobre Art Deco? Sí. Aquelles lamparetes que sobre les taules que estan fetes com amb tessel·les de vidres de diferents coloraines que es posen a les biblioteques i a les pel·lis dels anys 20, doncs aquella merda. Val. Això és cert, eh? Això m'agrada, això m'agrada. Vale. En el futbol, què seria aquesta obra d'art? Podries fer un paral·lelisme o no és possible? Sobre Art Deco? Sí. Sí, Pedri. Pedri. Perquè és molt fràgil. Va. Quin és el teu primer record en clau blaugrana? Doncs diria jo que la Copa Primera de Wembley. Val. El gol de Koeman, sí. Gol de Koeman al 92. Sí, Ningú l'ha dit. 12 anys, sí. Vale. I per últim, explica breument alguna anècdota que hagis viscut amb algun futbolista. No expliquis la de Víctor Valdés perquè la vas dir a la sotana, ja prou coses ens diuen a vegades. Sí, una vegada en un partit de Copa del Rei Barça-Sevilla al Camp Nou, jo estava molt a prop del camp i vaig cridar Deco rompechochos i en Deco es va girar. Va haver contacte visual, eh? Si he de donar-li color a l'anècdota diré que ja va haver, però sí, no. Simplement es va girar i poder era per una altra cosa. Però a dins la meva ment es va donar per al·ludit i es va girar. Hi ha la possibilitat. Hi ha la possibilitat, que jo crec que cap futbolista es gira davant d'un improperi al públic, perquè excepte Vinícius, però jo crec que em va sentir. Val, bueno, doncs deixarem que això, sobre si ha passat o no, ja es veurà, la gent que faci les seves hipòtesis. Acabat el test. Doncs acabat el test. Ara sí, acabat el test, ja no estem en aquest moment de pressió d'examen, que al final és el que deies tu, no hi ha cap tipus de resposta correcta o incorrecta. No. Benvingut, Jair, com estàs? Moltes gràcies, molt bé, content d'estar aquí i que hi hagi beguda. Això és interessant, perquè de vegades, escolta, vas a una gravació i no hi ha ni aigua per beure. És la màxima preocupació per mi. Sí, per mi, ara mateix, a la meva edat, ja és l'única. Per gravar el búnquer pots beure alcohol o no? No bec alcohol quan treballo. De fet, cada cop bec menys alcohol, m'estic recuperant. Hòstia. Però sempre hi ha d'haver una... Home, aigua. Tu treballes a la ràdio, has de tenir aigua al costat. Per parlar bé. Molts problemes. I a la tele també. Aigua. Sempre aigua. Quedarà molt bé el clip aquest. Sempre aigua. Sempre aigua. Jair Domínguez, la teva cita del programa d'avui. Companys, com esteu vosaltres? Bé. Trobes bé, Adrià? Jo ho deia perquè molt millor. La setmana passada anaves... Sí, tenia el peu com la trompa d'un elefant, però estic recuperant-me molt abans del que era previst. Per tant, molt bé. Massaguer Meller, què tal? Guapos. Molt bé, molt contents. Abans de res, crec que hem de donar gràcies a una exconvidada o una convidada de Desobediència, a la Laia Coll. Crec que heu estat companys de RAC1. Sí. Doncs ens va convidar a un partit de handball, la Laia Coll. Sí. Molt guapo. I fent una review ràpida ens ho hem passat molt bé. Sorpresa molt positiva. Correcte. Jo vaig ser el primer que va criticar el handball. Molt positiu, no sé si ets fan o no. Mira, al handball passa una cosa, o en vol. El meu fill petit vol jugar a handball. És una cosa absolutament loca, però em va dir, m'agrada l'handball, compra'm una pilota d'handball. I està mirant vídeos d'handball constantment a TikTok, no sé per què, gent que es posa la resina aquella la resina a la mà. Dic, però què és això? Llavors resulta que clar, és que ara diré una cosa... Bueno, clar que es pot dir, evidentment. El cosí de la meva parella, la Neus Rossell, és en Jordi Rossell, que crec que és segon entrenador del Barça d'handbol. Vull dir que està molt ficat en el tema. Vaja, només li val perquè li va la feina. I vaig anar al seu casament fa poc i és un tio collonut i em vaig començar a interessar per l'handbol. Handbus molt bèsties. Molt heavy. Un jugador d'handbol. Bueno, amb en Massip vam coincidir en un partit de futbol d'aquests de les estrelles de la Marató. Hòstia, brutal. Estrelles. I teníem un equip lamentable on érem Miqui Núñez, Lil Dami, jo... O sigui, era el crac. Tres autèntics troncs. David contra Goliat. I Massip, que és un jambo descomunal. És molt gran, no? És molt gros, està molt fort i molt en forma. No sé quants anys té ara, però en un moment va dir que ens estàvem fotent una pallissa perquè l'altre equip eren tot youtubers molt forts. Va dir, aniré ara a aquest corner a marcar gol de cap. I va anar i va marcar. Vull dir, m'encanta aquesta actitud. Una seguretat descomunal, guanyador. Guanyador nat. Massip és com si fos americà. Vull dir, té aquell esperit.
Jo vull destacar un parell de coses superràpida. Una és que els porters van amb pantaló de pijama Sí. És el pantaló a les palles de l'hivern. acartronat, Sí, exacte. d'estar per perquè- casa totalment. Però el retro, l'old school, el de la goma aquella del cordill antic. Té alguna això funció m'agrada. tècnica, això? Jo crec que Per no rascar, no? Exacte. Sí, És perquè crec que van en plan comando, no? Van en... Home, jo crec que sí. El meu cosí, el Martí Lozano, ara mateix està a Toronto jugant de porter d'handbol. Colló, la família va a l'handbol. He anat a tocar un tema fortíssim. Jo m'ho puc aleshores creure, és normal és que que- no ho sabíem, no ho això. sé. Jo no tinc ni puta idea. No sé ni si s'ha de botar la pilota. Vull dir, no sé res. 3 passos, no es poden fer? No tinc ni idea. No sé, I després, a destacar també, l'estrella del Barça és un home que és igual que el Kendrick Lamar. Igualet. Igual és el Kendrick Lamar amb 2 metres d'alçada. És Sí, sí, fantàstic. t'ho és juro. fantàstic. Però Kendrick Ara Lamar, dicament. Kendrick Lamar amb esteroides. O sigui, Kendrick Lamar és baixet, per això. Sí, Sí, per és això, un pito però per això, finger. o sigui, agafes a Kendrick Lamar, Amb hormones de creixement, hormones de no? creixement com a Messi i Et surt aquell jugador, et surt aquell espectacular. I posats amb les comparatives random, el segon porter, el Nielsen, heu vist el viatge de Chihiro? Home. Sí, Sí, home, i tant. Sabeu que surt un bebè molt gros, enorme, que fot iuiu i tot? És aquest... S'assembla molt. Sí. Em recorda molt a aquest tio. Després, Hòstia. jo tinc un altre punt que a mi em fa ràbia. Jo quan miro els esports i tal, analitzo marques. Dic, aviam qui ha entrat al trapo i tal. No hi ha sabatilles Nike d'handbol. Ah, vale, pensava que deies marques de marcar el defensor. No, vale, no, vale, no. dius Tocar-se i marcar-se... No. Vale, no, dius de marques roba. Li va de sorprendre roba. que No no hi hi ha ha Nike. sabates Nike. No hi ha Nike. No estàs A pensant. Nike li pela Què l'handbol. predomina? Que juguen amb munics Hummel, amb Adidas, munics Puma, d'aquestes Múnich, de sola Hummel. de sola de gofre. Aquesta Això merda. només els porters, que m'hi vaig fixar. Els porters Collons, van quin amb, detall. amb unes molt finetes, tipus les Adidas Samba o Gazelle de turno, Sí. doncs marca Hummel o Puma, vaig veure jo. Però els jugadors van amb unes coses més semblants a la bamba de pàdel o de running de tota la vida, però Adidas, Puma i poc més. Són És bambes tot. per sintètic. O sigui, Sintètic, jugadors de bàsquet, jugadors de vòlei i jugadors d'handbol poden jugar amb el mateix sempre que sigui de canya baixa als d'handbol. Pregunta. Carai, Amigo, Li hem collons, molt que tècnic, molt tècnic Futbol, tot plegat. escolta, el futbol sala? És diferent. Ah, Van sí? al futbol sala tocant la pilota amb els peus, aleshores han de tenir tacte. Ah, amb una, conyo. tu et poses unes bambes de futbol, de bàsquet, intentes fer un xut i no notes absolutament res. Jo de futbol sala recordo que anaves amb la pilota aquella, a la micassa aquella, Sí. que et Un fotia un pedrot, canyardo a la cara. I et trencaven i havia les de dents. venir la UCI directament, amb el quiròfan mòbil, però bueno, ja no sé res més. Anava a preguntar si sap el Jair que és un podcast d'esports minoritaris. Això se l'he explicat ja o no va així això avui? La Estàs de Kingsley. cachondeo, Vinga, la Kingsley. Vinga. Tremenda jornada. No, però no sé què collons ha passat. Algun apunt més en clau No, amb donar-li les gràcies a la Laia, ens ha obert una mica els ulls, així que agrair sempre aquesta Si feina. vol que li fem la crònica redactada amb tots els punts que tenim, que ens ho digui perquè Déu-n'hi-do. No vaig poder anar per sobre el lesió, partit, Ja hagués anat jo, Però Sé poca estava cosa, lesionat. però va, anem una mica més al trapo, més enllà del test, ja t'ha presentat aquí l'Adrià i tot el rotllo. Voleu matisar alguna cosa del test o anem ja a temes que jo tinc apuntats? Per veure? Perfecte. Per si algú ve a una cova, veu aquest programa i resulta que no sap què és el convidat, cosa que em semblaria una sorpresa. On et podem veure, escoltar o llegir? Ara mateix al búnquer cada nit de 9 a 10 a Catalunya Ràdio, bon horari, nocturn, zero pressió, com vosaltres, i a l'està passant d'un 8:45 fins a les 9. Vull dir que acabo un programa i començo l'altre. Això és molt guai, no? D'anar molt És ràpid. com l'Hermione, tio, està tot arreu. Perquè Estic té a tot un arreu, però giratiempo. només aquell marge. I llavors acabo de publicar la meva última novel·la, Alegro con fuoco, on rajo una mica de TV3, el qual m'ha generat molt d'odi a dintre la casa, però, escolta... Però deu ser car Marc, d'acomiadar, ets car d'acomiadar. i Soc hem de- cara d'acomiadar, bueno, no tan car, però... Vull dir, seria molt absurd, no? L'han fet fora perquè va dir bestiesa en un llibre. Per tant, sempre estic jugant al límit, que és on em sento còmode. I la rajada en què no relacionat és sobre el tema aquell de que hi ha masses dinosaures a TV3? És un dels temes de TV3, vull dir, és un mal endèmic, no? Ja se sap que televisions públiques, molt de funcionari, hi ha gent que s'acomoda, com a totes les empreses on hi ha funcionaris. No té res a veure amb l'edat ni amb els dinosaures, perquè treballo amb gent molt veterana que són fantàstics professionals i gent jove que té esperit de funcionari, el qual és simplement una queixa al funcionari. El funcionari amb esperit En de funcionari general. que no té ganes de treballar, i això m'horroritza. No, perfecte. Ha quedat també una altra sentència perquè prengui nota tothom. I parlant dels mitjans, tu recordes com i quan comença el teu periple dins dels mitjans? Sí, mira, molt ràpidament. Jo estava buscant feina perquè era un jove sense estudis, que havia deixat la carrera i no sabia on anar, i havia trobat feina al Golf de Mèxic en una plataforma petrolífera i mentint en el meu currículum,
I aleshores, quan estava ja a punt de marxar, va aparèixer, es va fundar com una emissora de ràdio a Figueres, una catalana ja desapareguda. Van fer una sucursal a Figueres i van dir, hòstia, necessitem un tio que sàpiga com va una taula de mescles i tal. I jo vaig dir, home, jo i tant que sé com va. Sabies? Si anaves a Mèxic a ser geòleg analista d'estrats, Mare de Déu! com no podies controlar una taula de com no havia mescles. allà. De cop em va entrar el pànic i vaig dir, sí, sé perfectament com va, vaig fotre allà... Et va agafar el pànic per fer un mal programa de ràdio de que no quedés bé, però després t'anaves allà a fer una explosió de petroli i aquí no estaves tan nerviós. Anar allà i dir, foradeu aquí. Això no et posava nerviós, et va posar nerviós i aviam No, veure si no Estaves sortia bé el dins ja? Estaves contractat? Havia d'anar a fer tota una setmana de prova allà, perquè evidentment amb el meu currículum inventat, fet en Photoshop, Què et vas jo inventar? era Què s'ha de un tenir? geni. Què s'ha de- enginyeria? Geologia, Era no? geologia, Ah, llicenciat en geologia, amb 20 anys que tenia, o 19. No cola. Era un nen prodigi. Tu, el reactor 4 de Txernòbil t'haguessis desenvolupat com peix a l'aigua. Era molt gros perquè era aquella època d'internet on la gent no demanava, no podia contrastar res. Ara tothom pot entrar i dir que collons ha estudiat aquest tio i jo ni ho saben, no? Però en aquella època jo podia dir que tenia 25 anys i era geòleg, i ho haguessin dit. I llavors vaig dir, aviam, no juguem tan forts perquè un cop siguis al Golf de Mèxic potser no pots tornar. I em va semblar molt còmoda aquesta opció, m'agrada molt la ràdio. Vaig descobrir l'amor per la ràdio, el que és parlar davant d'un micròfon i que la gent et senti em sedueix moltíssim i a dia d'avui encara m'encanta. I una cosa va portar l'altra, vull dir que al final com a mínim en aquella època hi havia molt poca gent que volgués dedicar-se exclusivament a escriure guions i poder parlar una mica, tenir una mica d'antena, cosa que vaig anar aprenent amb el pas del temps. Però com a guionista mai em va faltar feina i vaig anar saltant de programa en programa i em va anar, i vaja, fins al dia d'avui he anat fent, que ara ja no escric, però segueixo parlant. La ràdio, Anava a dir, sou pocs, oi, els guionistes d'aquest gremi? Vull dir, sou uns escollits, al final, a Catalunya, sobretot. Jo no diria que som uns escollits, però som molt pocs, això ho vaig descobrir fa molt, que hi havia molt poca gent que escrivís i que hi havia molta necessitat de guionistes que s'adaptessin bé a lo que és el programa, que tinguessin poc ego com a escriptors, com era el meu cas, vaja. Moca't tranquil al micro, fa molt més proper tot. Perdoneu, estic amb Podcast Com es d'aproximació. nota que té ràdio? És que això és la màgia de la ràdio. Sí, aquest gest. Explicar-ho no. No, al búnquer estic tot el dia mocant-me perquè allò és un pou d'àcars i ara vinc amb al·lèrgia dels plataners d'aquí fora, no? Però recordo que sí que és veritat que eren molt pocs guionistes al món aquest. Vaig anar a patar a Buenafuente, on també al 52, al local, hi ha molts programes, després Cracòvia, Polònia, etc. I sí que és veritat que vaig descobrir que sempre érem els mateixos, no? Necessitem algú que escrigui la gala dels Goya, doncs érem 10, vull dir que ens ho anàvem passant d'uns a altres. Tots amics de Tomàs Fuentes. Tomàs Fuentes és amic de tothom perquè Tomàs Fuentes és una de les persones més maques del món. I és el líder d'un moviment de còmics i Toni guionistes. Soler. No és Aquesta líder, és una hipòtesi no és que el dic. Toni hipòtesi de- Tomàs Fuentes és el tio que té menys fusta de líder del món. És un tio, no vol problemes, vol estar tranquil a casa seva, és un tio que l'estimo moltíssim i segurament és el guionista més talentós del món, perquè aquest tio estava fent els monòlegs de Buenafuente amb, no sé, tenia 12 anys, no sé, era molt petit. Estava acabant l'ESO. Per tant, aquesta teoria que tinc, que és com el cap de la màfia del guionista, no és veritat. No, Vale, és fals. Existeix el cap perquè de la màfia? No és el tio amb menys pretensions del món. És el Buenafuente, el cap de la màfia dels còmics? Buenafuente és massa ric com per ser cap de res. No li interessa res, ja. Vull dir, vol pintar i que no li toquin gaire els collons. I ja està. Sembla perfecte. És espectacular. És el que faria jo si fos com ell. I de tots aquests projectes audiovisuals on has participat, Sí. o on molts, diguéssim, han estat amb el teu nom, com pot ser el Búnquer, quin és el que més t'has fet teu? Pots dir també la música, perquè sabem que estaves a una banda, que vas començar també... Un llibre. Sí, no, jo on estic més còmode és, lògicament, és escrivint, perquè estic a casa amb el meu ordinador i assegut i puc anar bevent i mirant per la finestra. Estic molt tranquil escrivint, és el que m'agrada, és el que m'ha agradat més. Em sento realitzat escrivint, però també m'ho he passat molt bé i m'ho segueixo passant molt bé a la tele i a la ràdio. Al Búnquer m'ho passo molt i molt bé perquè treballo amb els meus amics i fem coses molt divertides, com també m'ho vaig passar molt bé fent a la segona hora,
amb en Quim i en Xavi, que són amics meus, que els estimo moltíssim, i on fèiem coses com Què passa fora cotxes. Increïble. Vull dir que és la secció que menys esforç m'ha costat de fer de tota la meva vida, perquè era simplement llegir Però coses que escrivien tenies un usuari a Fora Tenies Cotxes. usuari, exacte. Sí, Això em ja va és fer un fora què? dos cops. Hòstia. No, això és fort. Va ser terrible i trobo molt a faltar perquè ara vaig perdre la contrasenya i no me'n recordo la meva contrasenya, llavors fa 7 anys que no entro Fora Cotxes, no? Quina llàstima. És una llàstima perquè s'ha de pagar per tenir... Exacte. jo no I t'han penso de pagar ni un convidar, duro. que això és heavy, t'han de convidar, tio. T'han de convidar, o sigui que des d'aquí faig un crit. Quina si clandestinitat, algú vol no? convidar-me. Sí, bueno. I aquella secció té molt bon record, em trobo gent, has de fer Què passa fora cotxes, jo sempre dic el mateix, que és impossible tornar-la a fer. És com l'ukelele del Gisbert, ja no el veurem més, no? El Gisbert no, el Gisbert el que ha de fer és escriure. Oh. És un gran escriptor. Sí, bueno, les lletres així ho demostren, sí. Sí, mira, no volia entrar en aquest tema, però jo he rajat Entra. molt tota la meva vida de Manel, però he de reconèixer que les lletres eren sensacionals i tenien un català excels que ara no tenen. Ara, si hem de sobreviure amb el català dels tiets... Va, ara ja anem a atacar la música en general, cosa que estic... Tens informació confidencial? Torna, Manel? No, penso que no. No, però pregunto, tens algun Què es diu als passadissos de TV3? Tens algun coti per coti? No ho sé, de veritat. Jo mai he sigut molt fan dels Manel, perquè musicalment no m'interessava massa, però clar, líricament i estilísticament el Guillem és boníssim. I van fer coses molt interessants, vull dir que tant de bo. Què t'interessa musicalment? Molt ràpid. Un catedràtic aquí. Ara A veure. La Dua Lipa. La Dua Lipa no m'interessa en absolut. Vale, està sonant ara mateix. Detesto el pop modern i les cançons d'1 minut i mig que em posen els meus fills. Per què duren 1 minut les cançons ara? Què collons Perquè passa? la gent immediatesa, s'avorreix. el Pel TikTok. Perquè càpiga TikTok. Perquè I has de càpiga treure- TikTok, ja ho sé, no m'agrada això. Un àlbum a l'any, ara. A mi m'agrada Bach, a mi m'agraden els Beatles, a mi m'agrada el death metal, m'agrada Radiohead, soc un senyor gran, jo. M'agraden aquestes coses. Coses modernes que m'interessin, n'hi ha molt poquetes, No cal, vull dir, si al final t'he preguntat sobre el teu criteri general. ja ho sé. No és una pressió de dir ara... No. Amics de les arts. Amics de les arts no els escolto. Amb molt bon criteri. Però jo si et poso ara a l'Spotify el meu Hòstia, sí. Like Songs ara... Ui, estem entrant en En les entranyes del Jair, un tio que es diu Josh Turner, que té una veu de tro increïble, que és un cantant de country, el nou single d'Extreme, que la cançó és una merda. Preneu nota, gent. Sí. Preneu nota. I cançons que em col·loca el meu fill aquí, Golden Hour, Cupid, coses de Bad Religion... No et fa molta ràbia, Jair? Un grup que es diu The 1975, molt bons. No, estàs tu al cotxe, et poses a l'iPhone, Sí. a l'Spotify amb la música i estàs supermotivat amb la Sí. cançó i la següent cançó és una del teu fill que dius, vaya, I l'has de deixar. et baixa és com... Sí senyor, perquè el que fan és, ja li posen el cor quan els agrada molt i ja me la colen la llista de cançons que m'agraden. Rosalia, bueno, Muse, Green Day... Veus, Muse a mi sí, Tenim una mica de tot. A mi Muse m'agrada molt. Tot, soc un tio eclèctic. M'agrada. Anem a una part, perquè ara hi ha molts programes on es fa això de dir noms de persones i que tu, el convidat, les hagis de definir amb una paraula o un sintagma. Hòstia. Ara ho farem al revés, d'acord? Et dono alguns adjectius, sintagmes, el que sigui, perquè al final la sintaxis la porto com la porto, sense pensar en ningú, i tu ens dius el nom de la persona que et vingui al cap, d'acord? Som-hi. És molt complicat. Un referent. Del que sigui. No penso en ningú, és lo bo. Déu meu, Risto Stoikov. Vale. M'encanta. Algú infravalorat en el seu món. Ja sigui artista, escriptor, músic. Egon Schiele. Toma. Què passa? És un pintor. Vale. Anem a preguntar-te qui és. Un pintor va morir molt jove, però és el meu pintor preferit, segurament. Val. Molt infravalorat. I algú sobrevalorat? Ansu Fati. Ostres, anava a dir un nom que em genera tanta control... O sigui, em porta tants problemes dir-ho que ho tornaré a dir. Sergi Busquets. Bueno, seria una unpopular opinion, que a vegades això ho hem fet Sí, una aquí. unpopular Bueno, I és no és una bona època per dir-ho, ara que es No, retira, ja ho sé, és un ja bon ho sé, moment. És atrevida, és atrevida. És atrevida, sí. Bueno, ho veurem ara, si el Barça ressenteix molt amb la seva baixa l'any que ve o no. Dir-ho ara Final- vol dir que ho penses de veritat. Perquè, Exacte. Jo no- perquè és molt difícil dir-ho ara, que és quan s'està marxant, clar, ell tot, sí. tot de Busquets, com t'estimem. Si ara treus la bandera
que Busquets està sobrevalorat, és que realment ho vaig dir un dia a la sotana i em volien trencar la cara, però bueno, he vingut a jugar. La millor persona amb qui treballar. Déu meu! Ostres. N'hi ha tants o n'hi ha tan pocs? Però no n'hi ha molts. Ara mateix et diria, no és per ser pilota, però realment estic molt còmode treballant amb l'equip del búnquer, tot i ser gent d'Osona... Epa! Red flag. Red flag. Red Passa una cosa amb la gent d'Osona que jo no ho sabia, que són... d'Osona. Hi ha una endogàmia molt forta. Sí? No arriba a l'extrem de la gent de Lleida, que és una cosa terrible, l'endogàmia lleidatana. I els cognoms es nota. Es nota, però tio, els d'Osona s'agraden molt ells mateixos. Llavors estem treballant amb gent d'Osona, que els estrangers som la Neus i jo, i tot i així ens sentim com a casa, som bona gent. Bueno, La gent d'Osona. La gent d'Osona. I tots s'assemblen entre ells. Tots són iguals. Tots es diuen Codina de cognom. Si teniu algun més per tirar-li, No, si no vaig molt a l'últim complet. jo. El major fill de la gran puta. Ostres, això és molt gros, Ara mateix. Tenia una llista. Hòstia, jo no ho preguntava sabent que tenies llista. Jo tenia una llista de gent a qui odiava, l'havia fet fa molts anys, i tenia una llista de gent. Hòstia, aquesta gent és infame i aquest tio si me'l trobés pel carrer el mataria. Però últimament he abraçat el zen, el minimalisme. No ho diu a ningú, és cert, abans era molt malvat, però ara sóc bona persona, o intento, si més no. I no et sabria dir qui hi ha aquí. Et diré que ara mateix estic molt emprenyat amb la gent d'abogados cristianos que em fan anar a judici, gastar-me diners en procuradors, cosa que no voldria fer. I com sempre estic molt indignat amb tota la gent de Vox i de partits d'extrema dreta. Ara mateix sóc així de simple. Val. El zen, abracem El minimalisme. Abraceu el minimalisme. Si hem d'odiar aquestes coses, crec que estem al mateix carro, em sembla. I aparquem aquesta part més personal de tu i si us sembla, ja que això és desobediència cruifista, anem una mica a la teca, que no és altra que la futbolística, si és que hi ha alguna cosa a parlar. Perquè aquest cap de setmana s'ha entregat el trofeu de la Lliga al Barça, no? Una mica de parafernàlia, una mica donada perdent, cosa que a mi m'indigna, celebració cutre, tota la pesca, però anant a lo important. La setmana passada el Madrid va quedar eliminat a les semis de Champions i coincidirem tots que va ser un dels meneos més grans que hem pogut veure en aquests últims anys, perquè vau veure el partit, oi que sí? Home, I és tant, el partit de i l'any. tant. Sí? No. Molt bé, Massaguer, comencem de puta mare. Això no és veritat. I tinc una explicació, us ho juro per la meva vida, no Estava vaig veure ni un jugant a minut del pàdel. partit. No, Hòstia, també em sorprèn. o sigui, vaig jugar abans, però l'hora del partit no vaig veure el partit. Totes les eliminatòries que el Madrid ha passat els últims anys, jo estava mirant-les en directe, enfadant-me, perdent cabell i perdent anys de vida. I vas fer el contra I vaig Rafael. decidir No m'ho que aquest crec. any jo faria esforç en fer contra Doncs Tinc una segueix pregunta, així, segueix Vas veure el 4-1 que li fot l'Ajax al Madrid? No vaig veure el 4-1 en directe. Hòstia, la teoria comença a funcionar. Doncs Sí, segueix. però vas posar en diferit, cacho friki. No, el vaig veure, o sigui, vaig veure el dia següent el resum. Vale, perquè has dit en directe, però després vaig agafar i les 2 hores i mitja de partit me les vaig no menjar. vaig veure 2 hores i mitja. Val. Però últimament sento que el món gira al meu voltant, llavors vaig pensar, pues, això va així, llavors el Madrid, Vaig a sacrificar. si jo no el miro, el Madrid perdrà. I Heroi, va perdre el Madrid. heroi. Molt bé. Tu el vas veure, Jair? No el vaig veure perquè últimament el futbol me la sua, però que perdi el Madrid sempre és motiu de joia. Fins i tot havia pensat apostar sempre a principi de temporada aposto favor. que el Madrid arribarà a final de la Jo Champions. això ho feia, Sempre s'han de fotre 200 de guanyar. euros. Sí. Pel que pugui ser. Bona pel que filosofia. pugui El que pugui ser. passar. Sempre s'ha de fer. I recordo que hi ha gent com l'Àlvaro que és gafe d'anar al camp i me'n recordo, ara no me'n recordo qui era, no sé si era Òscar Andreu no, perquè és el tio que menys li importa el futbol del món, però algun d'aquests que anava al camp molt de tant en tant i que Xavier Bosch li prohibia que anés al camp. Imagina't. No, tu no vinguis perquè perdrem. I passava. enfadat. I el Xavier Bosch enfadat no te'l volies trobar, perquè és un jambo. No passa per la porta. Pot 2 metres, destruir... Si parlaves de l'Enric del Masip, No! Masip no té res... O sigui, Xavier Bosch, un cop de puny de Xavier Bosch, vull dir, t'arrenca la columna, no?
I ara no recordo qui era, però hi havia un tio que també era malastruc a favor, no? com l'Àlvaro, i així ha de ser. Jo amb el Madrid també ho he passat malament, a vegades dic, vaig a mirar-lo aviam si perden, i sempre que dic aviam si perden, passa el contrari. És que és això, és aquesta frase. Llavors no vaig fer res, vaig estar fent vida normal, i abans d'anar a dormir vaig veure 4-0 i vaig dir, bueno... Un somriure. Tant no me la sua, Déu meu, de cop aquella alegria, no? Vinga. Per tant, també t'és igual si el Pep guanya el triplet? Sí, home, m'alegraré molt per ell. A mi en Pep és un referent per tots els calvos catalans. Un tio amb un bon crani. Sí, és un bon calp. És un bon calp. No, s'ha de dir que ell escriueix molt bé, així. Jo sempre estic al caire de rapar-me, sempre hi ha aquell moment de em rapo o no em rapo, veig en Pep i dic és que té un bon cap. Jason Statham... El Vin Diesel, tot i ser una mica rotllo Dumbo, també li queda bé, tio. Vin Diesel té un crani raro, però li queda bé. Clar, és que acompanya el ser un croissant. És que clar, ser un croissant... Sí, exacte, anava a dir The Rock també. The Rock li queda de puta The Rock amb mare. cabells, per exemple, seria la cosa més estranya de Hi ha una l'univers. foto que corre d'ell amb cabells, sí, però i amb una ronyonera. Sí, molt rara, però té una sensació molt rara. Coll ali. Quan anava a la uni o al high school. Els diners ajuden, els diners també ajuden. Desprenen... Si estàs fort, té uns pinyos al The Rock. Preciosos, mare, qui el va parir. Tu, Pau Meller, el vols o t'és igual el triplet de l'equip del Petroli? El vull. Hòstia, crec que sorpresa. reivindicaria molt la posició i el bo que és Guardiola. Crec que aquesta Champions és una mica la cirereta del pastís de demostrar el que ha aconseguit a Anglaterra, que és descomunal, que no ha guanyat 5 de 6 de Premiers, és descomunal, només li falta això. Què li falta? Només ha de guanyar la Champions? La Champions, l'ha guanyat, amb el Barça l'ha guanyat. La FA Cup aquest cap de setmana. Li falta amb el City per rematar. No vol dir aquesta temporada. Aquesta temporada. La FA Cup aquest cap de setmana. I què haurà guanyat? Haurà guanyat en Champions? També va guanyar una? No, el Barça va guanyar-ne dues. Amb el Barça dues i amb el City i amb el City. Amb el Bayern no va... No. Fora sense Leo Messi és el que també se li diu a Guardiola, que no pot guanyar la Champions. Molt interessant. Ja parlarem. I el problema és que a Madrid diran que és perquè té Haaland, o sigui, guanyarà la Champions si la guanya i diran, no, és que té no han pogut dir això amb l'eliminatòria contra el Madrid. Del Meneazo. Bueno, Madrid i el relat anti-Guardiola. Plorant i babejant amb Guardiola, que és un tio molt madridista, callant a Susana Guasch un any més, em sembla de puta mare. Hi ha un tio, ara acabo de recordar a qui ho diu, a mort. Epa. Repesquem. Com es diu aquest tio del Chiringuito? Vale. Tan odiós. No és el Juanma, No és el Juanma. Juanma Rodríguez és un... El Gargamel? No, José Luis Sánchez. Sí, aquest fa molta ràbia, però es veu que és un feixista. Sí, però és que aquest no és un paper, és que és així. És que és aquest tio. Aquest tio, si ara en diguessin que ha de baixar Déu Nostre Senyor i assassinar una persona, seria aquest tio. Si fa ràbia parlant de futbol, tu imagina't si es posa a parlar... de dones, de races o de polític. Aquest tio, que és el tio que té més cara de dolent de James Bond del món. Sí, és aquest tio. Sí, té cara de persona dolenta. Totalment. Tornant a robar bocades d'alcohol és segur. No, feia que els altres li robessin per ell, és així de fill de puta. Una mica rates. Per tant, tu, Adrià, entenc que tu no patiries, o sí que patiries, si el Pep no guanya. Jo vull que guanyi el triplet, per però si per lo que sigui hi ha un desliz, tu et preocupes, la seva imatge queda impol·luta, no li cal guanyar cap Champions més per ser el millor entrenador de la història. És que jo ho dic perquè hi ha molta gent que diu no, la feina ja està feta. S'ha fumat al Madrid, no hem de patir més, si la guanya guai, si no la guanya... Cirereta al pastís. Si la perd, home... Se li tiraran a sobre, és com el Messi amb el Mundial. És exactament el mateix que el Messi amb el Mundial. Jo no entenc de futbol, però hi ha alguna opció que perdi aquesta final? Sí, perquè hi ha un vídeo... L'Inter és especialista en guanyar finals de la Champions de forma no merescuda. Em ve al cap una contra el Bayern de Munic amb el gol de Drogba. Que mereixen guanyar, Mereix guanyar el Bayern. Aquella final contra el Bayern. Allò és Chelsea. Pues és el Chelsea. Ai, Chelsea. L'Inter li fot un carro. El Diego Milito. És veritat, li fot un carro el Diego Milito al Bayern. Al Santiago Bernabéu. Jo sí que hi ha fonaments perquè l'Inter guanyi la final de la Champions, i és que un adivino a Twitter i a TikTok va agafar les eliminatòries de la Champions amb ous.
i xocava els ous i cada ou era un equip. I el que es trencava era el que palmava. I I es va arribaven trencar el a la City. final City-Madrid i es trencava el City, amb la qual Doncs, Pep em sap molt de greu. City-Inter. No fa Mira, falta City-Inter, més. t'ho prometo. Ja Hi ha un no cal ni gos. que el veiem, el partit. Hi ha un gos que a la NBA va dir que passarien els Golden State Warriors contra els Lakers tirant canasta al gos Sí? i no van passar, es va equivocar el gos. Per tant, Vinga, gos, tonto. tonto Pedro. Haver estudiado. L'únic que té Ja un no currículum impolut amb això és És el el Pulpo Pulpo Pol. Pol. El Sí, Pulpo senyor. Pol. Pulpo Pol, però és se'n- mort el Pulpo Sí, Pol. sí. Però millor per això se'n va poder anar a la tomba amb la tranquil·litat de la feina ben Amb feta. 100%. Sí. El Sí, Pulpo sí, Pol sí, era sí, tothom. no va fallar-ne una. Ni una, no feia res. També dic, si arriba a tenir una esperança de vida de 4 anys més, no ho explica. Quantes prediccions va fer, no, al final? Poques. Poques. No sé, El no li Mundial, van suposo, preguntar. no? I tornant al futbol, a més, aquest cap de setmana hem vist per primera vegada una expulsió de Vinícius. No vull entrar en el debat que porta tot això tot l'any sobre la taula, ja el coneixeu, però el que està clar és que l'afició del València té una ben muntada, càntics racistes a la rebuda de l'autobús, durant el partit, en fi. Se'ls ha cremat la verge a València i ara falta veure què passarà. Sí, ara que em treus el tema aquest de la Verge, més ideal per comentar una cosa amb el Jair. Sé que segurament és un tema que et fa pal, el de la Virgen del Rocío, que si vols explicar ràpidament què va passar en aquell gag i si vols parlar també una mica de Fundació Espanyola d'Abogados Cristianos, per contextualitzar una mica l'oient de què és el que va passar amb aquell gag i a partir d'aquí... Van fer un gag sobre la Virgen del Rocío, la Judit Martí va sortir vestida de Virgen del Rocío, tot i que veiem venir que podia generar certa controvèrsia. Es va fer perquè pensem encara, tant Antoni com jo, que aquest és un país on es poden fer acudits sobre religió, i bueno, ens van demandar per un atemptat contra la llibertat religiosa i bueno, ja veurem si hem d'anar a declarar o el que sigui. Jo espero que no, però ja es veurà perquè la justícia va com va, o sigui que no pots riure't de la Virgen del Rocío. Val, doncs jo ara, Xavi, si em pots posar una mica de música d'ambientació, tinc el gran repte sobre un tema que possiblement ja faci mandra i estigui molt sobat, sí. Doncs preparar una secció, val? I a partir d'aquí doncs ja entrem en aquest ambient. Vull fer un experiment amb tu, Jair, i consistirà en el següent. Us necessito a tots mínimament atents, val? Ho estem. Per començar aquest experiment ens hem de situar en una vida paral·lela teva. Què vol dir això? Doncs que genèticament ets la mateixa persona, però durant aquesta vida paral·lela has rebut uns estímuls mentals diferents als que tens ara. S'entén, més o menys? Sí. Val. Tu, Jair, en aquesta vida paral·lela vas néixer el 21 de maig del 1980 a la localitat del Monte, que és un municipi d'Andalusia. Val? Els teus pares dubtaven en posar-te 3 possibles noms: Manuel, Hugo o Martín, que són els noms més posats a Andalusia segons eldiariosur.es. Llavors, et dono l'oportunitat d'escollir en un d'aquests 3 noms: Manuel, Hugo o Martín. Ja que som allà, Manuel. Manuel. El Manuel Domínguez va ser un nen que es va criar a l'escola Colegio Virgen del Rocío. I per què l'escola duia aquest nom? Doncs perquè resulta que el Manuel va néixer on es troba la Virgen del Rocío, que és la patrona del poble. En aquesta presumpta escola d'un món paral·lel es segregava per sexe, sonava l'himne d'Espanya abans de començar qualsevol classe i es premiava els nens que aguantaven més temps plorant davant una recreació en paper matxer de la Virgen del Rocío. I amb què els premiaven? Doncs amb una pulsareta Scooby-Doo amb els colors de la bandera d'Espanya. I quantes pulsaretes amb la bandera d'Espanya havia aconseguit el Manuel Domínguez? Digues una xifra, Jair. 2. 35. Rècord absolut de l'escola. Li deien el niño del lloro. De fet, podem escoltar un d'aquests moments de passió i sentiment del Manuel Domínguez. ¡Qué bonita eres, madre, la reina del martes santo! ¡Eres preciosa! ¡El barrio entero va a ti para la calle, reina! ¡Qué bonita eres, madre! Comences ja a crear el teu nocma mental dins d'aquest món paral·lel? Sí? Sí. Situes? Sí, Et sembla bé si et dono més inputs perquè entenguis més on ens situem? No, jo ja estic més que situat, però bueno, endavant. És la meva secció, per tant... Esperava que em diguessis que sí, Em un sí plantaré els rotund. inputs que vulgui. Esperava un sí rotund. El Manuel Domínguez formava part d'una família humil que tenia un bar que es deia La Taverna del Tío Juan, on els habitants del Monte es reunien cada diumenge per seguir la jornada de la Liga Espanyola de Futbol. En aquest establiment, tu, el Manuel, et vas criar al voltant d'expressions com jefe, no hace falta tanta espuma en la cerveza que me ha afeitado ya esta mañana, ponme el secreto ibérico pero sobre todo no se lo cuentes a nadie, o Juan, ¿dónde está mi chupito de la suerte? Val? Llavors, et dono uns últims inputs perquè ja t'acabis de recrear en aquest personatge d'una vida paral·lela. Tu ets la mateixa persona genèticament, però estàs a Sevilla, entesos? El Manuel Domínguez va fer-se monaguillo i va guanyar-se un lloc a la Fundació Espanyola d'Abogados Cristianos. Sí? Arribats aquí, acabats els inputs.
Llavors, aquesta secció podria acabar aquí, és a dir, jo us he explicat una història d'una vida paral·lela del Jair i passem al següent, no passa res, però a mi el que m'interessa és fer aquest petit experiment. Si vols te'l plantejo i tu decideixes si tirar-lo endavant o no sense cap mena de compromís. Sí. Acceptes? Sí, sí, home, Vale. i tant. Llavors et tiro la tessitura aquesta. Tota aquesta turra i performance del món paral·lel és per posar-te a prova i preguntar-te si, posant-te en el lloc del Manuel Domínguez, series capaç d'argumentar en 35 segons que no es pot fer humor amb la Virgen del Rocío. Et veus capaç o passes? No, home, i tant que em veig capaç. Vinga, Manuel. Es posa les ulleres o no? No se puede hacer... És que em surt aquell senyor que és el meu avi, en Pau Descansi, que sentia molt com a bon andalús. Crec que m'hagués dit que no es podia... Bromes sobre això no es poden fer. No es poden fer, igual que una vegada em va aturar una jove musulmana i em va dir que no es podien fer gags sobre Alà, ni Mahoma, ni res d'això. Però ho porten molt a dins, és una cosa que s'ha de respectar, i no te'n pots fotre de les verges, no te'n pots fotre de Déu ni del seu fill Jesucrist, perquè és una cosa que tots portem a dins i que s'ha de respectar. Respeto, el respeto. Doncs experiment assolit. Jo ja està, me'n vaig a casa amb la tranquil·litat d'haver experimentat amb el Jair. I amb el Manuel, sobretot. Sí, sobretot, el Manuel Domínguez, que és com es diu el meu pare, de fet. Hòstia, que heavy. Plot twist. I no fotis que va néixer a Andalusia també i tenia una bona escola. Ella va néixer a Barcelona, però Vale, els seus pares ja està. Això és tele. És pura tele. Pura tele. El que ha fet és puro show. I jo avui vinc a parlar també de show, vinc a parlar de programes i programes en català o catalans. La majoria en català. Llavors també necessito una mica de música perquè avui torno a portar el Bracket. Home. El Bracket és la meva secció estrella d'aquesta temporada. Bàsicament és la secció que estic fent quan no tinc moltes idees. I aquest cop, te l'explico ràpidament, Jair, és una competició 1 contra 1 entre cosa A, cosa B, i bàsicament hi ha un bracket que us l'aniré donant a vosaltres 4 dues opcions, triaré una, passa a la següent ronda. Com el pulpopol, una mica. Bàsicament. Escollir entre dues opcions. Vinga, escollir entre dues podrem opcions. fer-ho. Vale? Aleshores, avui el que ho porto és de programes catalans, de ràdio, de tele, sobretot TV3. Aleshores, els primers quarts de final o vuitens de final, ara no ho sé, és APM... 200 programes. APM... La fase de grup. APM contra Polònia. APM amb els seus inicis a la ràdio, Polònia, el programa que ha canviat l'humor de la sàtira, ha fet humor de la sàtira al segle XXI, bla, bla, el coneixem tots. Hòstia... Algú té clar? Ens hem de posar d'acord tots, Bueno, jo desempata. Tu dedo no senyala el camí una mica. Exacte. Val. Són dos programes molt veterans i això sempre és senyal que són programes que s'han anat tornant més dòcils en el pas del temps. Quin ha envellit millor? Quin ha envellit millor? Bona pregunta. El Polònia va ser fortíssim, va tenir uns primers anys extremadament, no perquè jo fos guionista del Polònia, però que es repartia fortíssim, i jo crec que ens hem anat calmant. El paper del Polònia és més complicat que el de l'APM. L'APM té més marge per ser més salvatge, per ser més quillo, que és el que volem tots de la tele, que sigui més quilla la tele, i el Polònia, com que el panorama polític és tan cutre i és tan trist últimament, això afecta el Polònia. Hem viscut els millors anys del Polònia, 2016-2017, i ara clar, va de baixada perquè la classe política també està molt més adotzenada, és molt més trista, tot és molt més políticament correcte, carreguen molta més responsabilitat en els guionistes, i això no està bé. En l'Està passant va passar el mateix, vam viure els moments més emocionants de la política catalana, fèiem 30 d'audiència, i ara evidentment tot és molt més avorrit i és molt més complicat. Li donem a l'APM, doncs? Donem-li a l'APM. Jo estic d'acord, Estem tots d'acord? Jo diria el Polònia perquè va deixar més petjada el Polònia.
Polònia. Jo vull que Ho sé, quedi ho sé, constància que el meu vot sí, queda però un Polònia. moment, estem votant actualment? A gust personal, no? Per mi, A evidentment, gust personal. jo, És el feelings Polònia, personal. lògicament, ha És deixat històric. molt A de gust més a personal prendre. i jo desempato. Sí, però Hi ha és un el dos- millor programa de la història de Catalunya o millor actualment ara? No, de la història. Ja, És de la història de Catalunya. Cuidado, perquè Espero després que ens surti sortirà lo aquí. Cartanyà, Ens perquè sortirà si lo no Cartanyà i m'enfado. tindrem un disgust. Per No, cert. tots sabem No qui surt guanyarà Catalunya. i encara no ha sortit. Sí, però... millor impacte història de Impacte Catalunya. d'història de Catalunya jo crec que és el Polònia. Polònia, Sí, Polònia. estem d'acord. Polònia. Polònia. He salvat el Polònia d'una mort Sí, segura. Bueno, gràcies. jo segueixo amb el tema. El següent és Vent del Pla. Sí, Vent del Pla. sóc un fan. Sèrie Descobreix. històrica. Contra Gol a Gol. Gol a Gol. Jo crec que aquí Mateixa temàtica. l'havia de posar. Gol a Gol M'encanta és... aquesta és la competició. Vent del Gol a Gol l'he posat Uah, perquè tio. Gol a Gol és el programa que a mi em Sí. va enganxar al futbol internacional. Jo me'n recordo de que jo veia el Gol a Gol Barça, Gol a Gol Espanyol i Sí. després Gol a Gol internacional, Que era sensacional. que era el millor dels tres. Era sensacional. Gols inversemblants, Sí. de lligues turques. Sí. Allò era increïble. El escorpió El de... Groningen, no. De Jo tinc Guita. enganxat un gol de no sé qui, del Groningen, que era un equip que anava de blau i blanc amb cors. No, aquest és Sí, el... sí, el el Super Rangers. Ederben. Vale? No és... Ah, vale. Segur que... Un gol com des del mig del camp, un xut espectacular. Bueno, llavors, Coses gol a gol. demencials. Contra Vent del Pla. Jo, per mi, jo Vent del Pla no el vaig viure. No el vaig viure, per tant, jo t'hauria de dir aquí gol a gol, però per un tema sentimental meu, Jo votaré Vent del Pla, em sap greu. No aniré tota l'estona contra tu, Jair. No, no. Jo voto gol a gol perquè després de l'accident de la Isona Vent del Pla era una puta merda, amb la qual gol a gol. Diré gol a gol, he vist també Vent del Pla, però gol a gol al final és que el que em feia tenir ganes de jugar a futbol l'endemà a l'hora del pati, el dilluns. Vale, m'agrada. Que friqui, Diumenge- No, és així. Vale. Ensenyaven els gols i no era fàcil veure els gols, ara és Aquesta- molt fàcil, ara a YouTube ja està. Aquesta és la més forta, segurament, d'aquesta ronda, o almenys per mi. Crims, sí, Crims Sí, actual, Crims. contra la Sotana. Que la Sotana sembla que potser no hauria d'estar aquí, potser no però s'ho hauria mereix, d'estar. però la Com que Sotana no? ha canviat Per què no hauria d'estar? El panorama. el panorama del Canvia podcast paradigma. en català, 4 homes amb una cervesa, però, Sí. però l'ha canviat. Fan contingut des de fa 2015, 7 anys, 2011. 8 anys. No, 10 anys. Nou crec que és el 10 Des del 2014. I Tant, Crim, ja? sí. Sí, sí. Carai. Tu vas estar, el 37 vas estar, Jair, I de la Sotana, per Skype. Moltes entre aquests vegades, dos, eren masses vegades. Ja, El millor. Ja hauria de deixar. Hosti, que complicat. quin diríem? Jo la Sotana. Jo la Sotana, Jo la Sotana. Sí, la Sotana. Aquí direm la Sotana com a referents. Els hem És que si d'estar. no, Sotana no estaríem fent el tipus de programa que estem fent, també. És una evidència. O sigui, hi ha una part de referència. És veritat, tot i ser 4 senyors amb cerveses a les mans, que ens representa. Sí. Ens representa. És que Sí. és això. Crec que té més possibilitats de canviar la història de la televisió a la Sotana que Crims, encara que Vale. m'estimi molt el Carles Porta. M'agrada. Dos que potser no són del nostre nicho. Et puc sorprendre, eh? El Foraster és un. El Foraster és un programa que havia d'estar en aquesta Que llista. t'han vallit. Alineació indebida. Que malament el han Foraster. vallit. Han vallit malament, Que malament han vallit. Paradoxalment. Però havia d'estar, havia fatal. d'estar contra un programa que aquest sí que és història de TV3, Caçadors de bolets. Oh, Jo ho tinc claríssim, la votació Les claríssim. és narracions... claríssim. No és el programa, sinó la narració de l'Òscar Dalmau, no? El que fa el I a programa. mi m'agradava el programa, sí. tio. Sí, però que sí, que sí. Perquè em feien abans del També. Polònia i et quedaves a veure-ho tot. Estic molt d'acord, no hi ha poques coses representen més la catalanó que el caçador de bolets. Avis molt indignats, aquella gent molt gent molt adusta, no? Gent poc basada al contacte. La narració de l'Òscar Dalmau, que és segurament la millor veu en off de la història de Catalunya. Per mi no hi ha color. Ha de ser caçadors de bolets. Sí, També, sí, jo no t'entenc. hi ha debat. 8-0. Vale. El Gran Dictat, sí, Gran Dictat, a la sèrie, Però podem donar-li tot a l'Òscar. o Lo Cartanyà. Claríssim. Claríssim. Cartanyà, sí. Lo Cartanyà. Sí, Lo Cartanyà. aquí sí, aquí hem d'anar a lo Cartanyà perquè hem de donar-li alguna cosa a aquella gent. I perquè van descobrir el Keita del Cracòvia i això s'ha de valorar. I Aleto, l'Angaua era Vale, vinga, va. increïble. Anem a donar-li ritme, que si no, no acabarem. Després, Plats Bruts, sí? Vale. Sí. No hi ha debat. El que Seguim. vulguis. Ja, No, Vale. és que és igual, és que és Era igual. contra- No cal continuar. Contra qui era? Era Contra qui contra era? Pulseres Vermelles. Home, Plats Bruts. Home, Pulseres vermelles sí que han vallit malament. Ara quan veig sketches de pulseres vermelles m'agafa tristor. Abans era com les És que ganes de això, viure. això volien, eh? Oh, Ah, no, sí, sí, val, sí. val. No, però era, no. Això era El- més rotllo, vamos a vivir... Com es deia l'escriptor? L'Espinosa? Albert Espinosa. Albert Espinosa volia que la gent que tingués ganes de viure i tota la Som-hi, pesca, no? Queden Plats unes bruts quantes. sense cap mena de dubte. Plats bruts. Sense cap mena de dubte. Merlí o Bueno. Cracòvia? Cracòvia. Cracòvia. I mira que Merlí ha traspassat fronteres. Anava a dir el mateix. Molt meme, Merlí ha donat.
Bueno, l'ha comprat Movistar. Em sap greu, Però Cracòvia també l'han limitat Em molt. sap greu perquè Merlí és de lo millor que s'ha fet, potser. Però és que Cracòvia, pensa en el teu sisè de primària. Sí. Jair, tens la paraula. El primer Cracòvia jo crec que és una cosa extraordinària. Vull dir que el propi Pep Guardiola digués vull venir a dinar amb vosaltres per parlar d'aquest programa. Mira, tot dit. Exclusiva. Et van dir això? Et van dir això a Merlí, oi que no? Sí? Va anar a parlar amb el Cuevas per dir-li que volia parlar amb ell? No, doncs amb nosaltres sí que va venir a parlar. No hi ha debat. I després tornem amb una sèrie mil·lenària, crec que té més de 1000 capítols, El cor de la ciutat, contra la competència. Que La Riera. Sí que No. Perdó. Competència ràdio. Hòstia, s'ha manat la pinça. Jo diré la competència perquè si m'haguessis dit Nissaga de poder, t'hagués dit Nissaga de poder, però Cor de la ciutat no em va... A mi si m'arribes a dir temps de silenci, Oh, t'hauria de dir hòstia, temps temps de de silenci. Eres però senyor. t'he de dir la He competència. deixat unes quantes fora, també he deixat el 30 minuts, també he deixat coses que... Vull dir, No estarem tot el dia. Jo voto la competència perquè em vaig enamorar a la ràdio amb la competència. Vale, passem a la següent ronda, doncs. Jo també, la competència. Amb programes que ja han sortit. Gràcies per preguntar. No, ja era 3-1. Va, Polònia contra el gol a gol. Jo crec que en aquest cas... Ara ja anem a semifinals, Ara ja això ja es posa sèrio. Autopista hacia el cielo. Polònia gol a gol. Sí. Polònia. Sí, Per transcendència, Polònia. Per producte... No, aquí es vota el que es vota. La sotana o caçadors de bolets? Caçadors de bolets. Buah, sotana. la sotana. No feu això. Salveu caçadors de bolets. Una ronda. Jair, depèn de Jair. No podem votar, hem de salvar la sotana. Vale, la sotana. Com a concepte ja autoproduït tota la Començar pena. ràpid. Caçadors de bolets no van necessitar mai Patreons per sobreviure. Això Això potser sí. Però perquè es pagava el Godó, qui fos. No, el Godó no, la Generalitat de Catalunya. No vull tirar-me, ja parlarem després com es veu el programa. Qui pagaves tot això? Després, vale, hem dit... Vale, després, lo cartanyà o plats bruts. Jo crec Hòstia, que no. Home, Que difícil. Passa plats bruts. Plats bruts. Plats No hi ha bruts. res a fer. Ha de passar plats bruts. És que contra plats bruts, qui vols Bueno, que... clar, jo Però és que- jo tinc clar qui guanya, qui acabarà Qui guanyant, serà el o qui ha de valent? guanyar. Per Ho ha mi dit el aquí... Pulpopol? Vinga. O sigui, a mi em sap molt greu, però a mi m'agrada més lo cartanyà. Sí, però és 3 contra home. 1. Tu ets... Perquè Però ets un- lo cartanyà no hagués ets existit un- tal com ets era un, sense plats Ets un bruts. outsider. Sí, però la ho entenc, cultura ho entenc. catalana es basa... Vale, i després és Cracòvia contra la competència. La competència. Hòstia, que difícil aquesta. Jo crec que... Perdó, digues. No, anava a dir que la primera temporada de Cracòvia jo crec que no té rival, tot i que si la sumem en un conjunt va haver-hi una davallada que fa que la competència hagi sigut molt més regular. Molt més regular. Quants anys porta la competència? 13 anys? La tira. Hòstia, jo tinc el primer 2000 programa. Fan, Mira ara. o sigui, fa 13 anys que fan i jo l'escolto i encara fa riure. Sí, jo crec que fer-ho amb la veu és més complicat a vegades que explicar-ho i fer-ho visual. Per tant, No vota a favor de la puc votar competència. perquè els estimo molt i no sóc parcial. Però crec que guanya Votem a la Crec que competència. la competència- Guanyem la competència. Jo diria Cracòvia per la meva infantesa, però sí, la competència em Tu, sembla Meller, has genial votat? que ho tirin davant. Meller, competència has votat? Competència. Jo també l'he Competència, votat. competència, Jo també competència. No, ell no ha votat, No ell no ha vota. votat. No pot, no Desempat, és 2-1. Vale, ara sí, semifinals, no he sabut sumar abans. La primera semifinal és Polònia contra la Sotana. Jo aquí... La sotana. No, home, no, pareu de fer La això, sotana. per favor. És Me la el suda, cons- em carrego és el que jo he Catalunya, consumit, vull dir. és el que jo he Sí, consumit. exacte. Polònia va canviar la cultura Això, catalana i la aquí, capacitat Jair, de riure és la nostra opinió, no? Sí, al per això final. actualment és una Sí. una Vale, cosa. vale. Polònia va canviar la percepció de Catalunya amb la política, De amb moment el tenim món 2 de a l'humor. 1. Tenim Polònia. 2 sotanes, un Polònia, Jair, Polònia. Ah, vale. vale? merda. I avui desempato jo i voto a Polònia. Bé, La bravo. sotana Pep Guardiola marxant Voto- a les semis aplaudit. No, voto a Polònia perquè crec que és probable també que sense un Polònia o un Cracòvia molt del contingut que s'ha fet O sigui, el Polònia és com el Padrino, però a Catalunya. Sense el Padrino no s'hauria fet Una tot mica, l'altre. una I la mica. sotana amb els M'agrada podcasts. bastant. La sotana amb els podcasts d'ara. Exacte, Ja, és que però- també sí. és una mica el Padrino, la sotana. Ja, bueno, he votat Polònia. La democràcia, entre aquestes coses. Uf, ara potser me n'empenedeixo. Bueno, plats bruts o la competència, jo crec que Plats Plats bruts. la competència és probablement el programa de ràdio més transcendental dels últims 10-15 anys Hòstia, doncs... en català, Versió recull, si no m'equivoco, versió sí, recull. Bullying a la segona hora que no us hem posat. No saps per però què tinc- a plats bruts hi és tot. Clar. Tot està explicat a plats bruts. És que Recordo haver-li dit a la Neus, a la meva parella, li estava explicant un dia, li parlava d'Inception, parlava d'Origen, la pel·li del Leo DiCaprio,
Vaig explicar l'argument i va dir això és un capítol de Plats Bruts. Això ja ho han I explicat. me'l va posar i efectivament Ho era. era un capítol de Plats Bruts Quin de era? 15 anys abans. Començar per Ting, no? Començava per somni. Ting. Sí, tinc un Començava somni. per Ting i tot era un somni. Tinc un malson. Ah, sí, increïble. I vaig Millor dir, capítol de merda, Plats és Bruts. Hòstia, El pajarito i que salta per la el finestra. Luis Cacau, Sí, sí. Cacau a Però ho han al explicat carrer. tot, ho han explicat tot Sí. aquesta gent. Són els Simpsons. Són els nostres Simpsons. Vale, Vull per dir, la tant- cultura catalana se sustenta La en Plats Tignació, Bruts. la Tignació és un Jo retrat. m'he comprat 3 tinc plantes. hortet, tinc hortet. Comentari ràpid. Jo m'he comprat 3 plantes per posar-les a casa i el primer que em va dir un amic comentar va dir, hòstia, això és com el capítol de Plats Bruts de Tinc hortet. I dius, és que ho veus? Tot s'explica. Tot És així. s'explica. Per ser català has hagut de veure Plats Bruts. Has hagut de no, Plats no. Bruts. Sí, sí, sí. Fa poc vaig estar, per Sant Jordi vaig estar signant al costat de Joel Joan, que està exactament igual que Té un Plats cabell, Bruts. Com es un cuida el cabell. cabron. Té un cabell millor que el Sí. meu, seguríssim. I els músculs, ja et dic jo, que També. molt millors que els nostres sumats. I algú va venir i li va dir Plats Bruts, que bé, i el tio em va dir Està cansat. fart ja. Estàs follant. I dic, no pots estar cansat perquè No. tu has escrit la història de Catalunya. Això O no sigui que accepta-ho. I Joel, porta-ho com a bandera. accepta-ho. Porta com a bandera, I collons. ja està. Per tant, està clar Plats Bruts. que entre Polònia i Plats Bruts Uau. guanya Plats Bruts. Bona final. Molt Una bona. molt bona és una final. Bona final. Crec, Bona final, crec que França, ara, Argentina, potser si faig una retrospecció 2 minuts enrere hagués votat a Polònia, a la Sotana, Per la final, no? Perquè Per la la final sotana- Plats Bruts la La sotana. Sotana Plats Bruts. Però- no té res a fer. Però, siguem sincers, si no hagués existit la sotana, hagués acabat sorgint una sotana d'algun lloc. D'aquí, potser. D'aquí, potser, d'algun crec. altre lloc, però un Polònia... Mira, És una molt això bona que comenta reflexió, és un bon moment per dir una cosa, i és que el 2015 jo recordo amb 16 anys o així dir-li al Pau Meller, i tu no sé si t'ho havia comentat, També. de que volíem fer un programa de ràdio però no teníem mitjans i vam fer aquell Audacity imitant el Luis Sí, Enric. però no sabíem ni... Encara Però no sabíem volíem de què fer un anava. programa de Sí, sí. ràdio. A Catalans feien amb fer una 16, peça de 17, podcast. Sí, volíem Sí, fer un hòstia. podcast, l'únic que no teníem els mitjans, Jo érem li molt vaig petits. dir, jo vaig fer una cosa que es deia la competitivitat. Ah, sí? Increïble. I aquí estàs. El guinyo. En fi. Sí, Doncs tenim... Ha guanyat, Guanyador. no ja? Visca. tenim guanyador, Plats Bruts. S'aplaude. Molt bé, Plats Bruts. He de dir que feia la secció sabent guanyador. Que cabron. Vull dir, Com ha sabe- condicionat el Com el cabron. Madrid l'any passat jugant al Champions. No he condicionat res, l'Uri ho ha vist, he fet un random order. Sí, sí, sí. L'ordre dels emparellaments no l'he triat, però jo tenia clar que fos l'ordre que fos, Plats Bruts guanyaria. Doncs fins aquí la càtedra dels programes catalans i en català. Si l'audiència té altres noms que no han sortit, poseu-nos en els comentaris i ja anirem mirant i dient hòstia, això, ja ves, i aquestes coses que fem després a posteriori quan ja està publicat el programa. Però ara anem a què ens porta avui el Pau Meller. Avui us porto una cosa molt important, perquè Aviam. aquesta no és una setmana qualsevol. Ep. No sé, Jair, si saps què passa aquesta setmana a Ni puta Barcelona. idea. Què passa? Què Ve passa? Coldplay? Sí, aquesta setmana ve Coldplay. Ostres, he Ve anat a dir la dada més random que m'ha passat pel Doncs, cap. precisament, la secció aquesta està dedicada a Coldplay perquè venen, a més, la setmana dels concerts de Coldplay a Barcelona. Dic concerts perquè n'hi ha 25 aquesta setmana de Coldplay. Van començar a allargar les dates i crec que estaran aquí fins a final d'any ja. A final d'agost van sortir les entrades a la venda i va ser una absoluta bogeria per aconseguir-ne una. Jo vaig fer un tuit viral en aquell moment. Vaig fer un tuit que és el meu millor tuit i més viral que he fet mai, que era: hi ha parelles que no arriben junts a Coldplay ni de puta conya. 24 d'agost. 5.000 likes, gran repercussió. Jo estic segur que hi ha oients que els hi ha passat. Ostres, i tant. Que ens ho diguin també. Que ens ho diguin. Estic segur que hi ha oients que estaran anant a Coldplay amb un amic o enviant un WhatsApp a la seva exparella dient: escolta, sé que fa mesos que no parlem, però si em poguessis enviar les entrades de Coldplay les vaig pagar jo i volia anar-hi amb la meva mare. El codi, el QR, no, de l'entrada. És que ja l'he activat, et fots, veu que li responden a aquesta merda. Però aquí no només el Jair fa una feina pública treballant a TV3, jo també vull fer un servei públic avui i porto una guia de supervivència per la setmana dels concerts de Coldplay a Barcelona, d'acord? Així que tira'm la música, sisplau, que crec que us agradarà. Hombre. Era aquesta? No, no era aquesta. La Dua A Lipa veure? sempre entra bé, si no. Aquesta. Epa, em sona. Espereu que és una versió que us agradarà bastant. Ah, sí? Espero que sigui Espera. algo raro. No, espera. Versió pitufo, sisplau. Guia de supervivència, atenció. Maquinote! Millor que l'original. Vinga, doncs us dic uns quants consells per aquesta setmana de concerts. Va, canta'm el primer. Consell número 1. Aneu al concert de Coldplay.
És molt important aprofitar i anar al concert de Coldplay. Barcelona ha estat blessed amb la presència del grup de moda de l'any 2008. No tots els dies et visita Coldplay a la teva ciutat. Bé, en aquest cas sí que, en el cas d'aquesta setmana sí que et visita tots els dies, però, escolta, això és perquè n'han fet 15 de seguits, però aquest no és un concert qualsevol, és un acte de reivindicació social pels assistents. És d'aquests concerts que cal ser-hi, una mica el Coachella catalana. Jair, tens entrada? No. Això és de loser i de persona poc posada en l'elit. Som uns losers. Mira, et diré una cosa, no volia treure el Sant Cristo Gros, Sí. perquè veieu amb qui esteu parlant, però em van oferir entrades per anar a veure Bruce Springsteen Vas dir que no. i vaig dir que no. Hòstia, o sigui que no em vingueu a vacilar d'entrada. La meva recomanació és que la gent pengi stories de busco entrada, a veure si sona la flauta, que això sempre queda molt bé, i si no en trobes, no pateixis, demanes una mica t'enviï un vídeo i penges el vídeo directament com si estiguessis allà, que l'important és fer veure que hi ets, no anar-hi. Segon consell. Consell número 2. Entreu molt d'hora al concert. Sisplau, entreu molt d'hora al concert, intenteu estar mínim 1 hora i mitja abans del concert, així jo podré apurar fins l'últim moment. Al parc de davant va ben una yonquilata, que són aquestes llaunes de cervesa de mig litre, i així entro sense cues a l'últim moment, així que ho agrairé molt. Consell número 3. Canta les cançons. És molt important cantar les cançons durant el concert. No cantar et pot fer quedar en ridícul i que els teus amics es pensin que has anat allà només per fear of missing out, per FOMO, i que t'has gastat 100 i pico euros per aparentar, però no ets fan de Coldplay. Algú pot dir, merda, no em sé les cançons de Coldplay, jo tampoc me les sé, i tinc entrada, però l'important és que sembli que te les saps. Escolta, jo aquí el meu consell és intentar dir l'última síl·laba, intuir-la. Això pot funcionar. Vieja confiable. Bé. A mi el disco de Coldplay que m'agrada és el primer, vull dir que la resta no sé de què parlem. A tu, Tom, és que jo vaig allà perquè m'agrada Viva la Vida. És l'únic que hi ha, És no? l'únic bo, No, crec jo. No, Viva la vida en Dead and All His Friends. Sí? molts de Aquí ja no vaig arribar. El primer em va agradar, el segon ja... Ha fet baixada, allò. Sí. Allò ha fet I baixada. després s'han tornat uns molles. Següent Però consell. quants anys fa que no treuen una cançó? Molts. Home, No, fa res. fa menys d'un any. Jo crec que fa aquest un mes. Vale, però a part d'aquesta, o sigui, no han tret cap disc fa... Home, només faltaria deixar-el respirar si entreu un àlbum i hem fet una gira mundial. Que han Ja, de composar si està tot el dia fent Estan concerts. fent business. Consell número 4. Ves amb compte si cantes les cançons. Sí, sobretot si graveu, perquè quan graves i cantes la gent es pensa que no se t'escolta, però se t'escolta sempre tu en primer pla, cringe, queda fatal, i quan acabes el concert penses què acabo de fer, això és un crim contra la humanitat, i aquesta versió que acabo de fer de Lights Will Guide You Home, que no sé com es diu la cançó, és una veritable atemptat contra el bon gust. Consell número 5. No us cremeu amb la saturació que patirem a Instagram. Prepareu-vos per suportar 5 dies d'Insta-Stories sense parar del concert, serà un allau, arribarem a un rècord de saturació mai vist. Me'l borro. Important tenir paciència, no alterar-se i sobretot insultar els que vagin els últims dies. Que és que els que vagin dissabte o diumenge obrir-los ja dient escolta, para ja ho hem vist, pareu ja, i que es facin fer-los sentir malament pel dia que tenen d'entrada. Consell número 6. Recuperem el que és nostre. Sisplau, hora de tenyir de blaugrana Ara. a l'estadi Tornem on a es 2008. canta Coldplay All We're Human. Ah, no, quan això soni Viva la Vida. Viva la Vida és propietat del Barça i propietat intel·lectual dels catalans. Sisplau, recuperem Viva Ho la Vida. saben? Tu creus que ho saben? I tant que ho saben. Sisplau, fem aquí una crida de que la gent porti bufandes, ja ho ha dit el Raiten a Twitter, que la gent porti bufandes i Del banderes Barça. per Viva la Vida. Vale. Aquesta és la nostra crida. Maquíssim. Doncs amb aquesta crida, tens alguna cosa a afegir dins d'aquests punts i aquests consells, Jair? Si el Chris Martin fos una mica intel·ligent, es posaria una samarreta amb Messi. Si vol ser populista, una mica populista. No, home, no, Però que això ho ha fet populista. tothom, això crec que ho va fer en Liam Gallagher, vull dir que... Sí. O en Noel, ara no me'n recordo. Un dels dos se'n va posar una samarreta al Barça, vull dir que... Si la gent té entrades... Respecte! Si algú et vol vendre una entrada, per on t'han de contactar? Per vendre't entrades a tu de Coldplay? No, perquè saben que jo tinc pasta i em voldran clavar. Passo. Doncs fins aquí els consells. No satureu. És tot el que tinc a dir-vos, no satureu, si no agafaré i borraré la xarxa durant aquesta setmana. I anem de hitos musicales a altres hitos musicales, perquè toca despedir-se, així que si us plau, Xavi, fot-me el Bisbal. Jair, què tal? Com t'ho has passat? Ja arribem a la part final del programa. Doncs molt bé, encantat d'haver estat aquí amb vosaltres. Ja ens tornarem a veure en algun moment, que passi una desgràcia. No serà el concert de Coldplay, doncs. No, el concert de Coldplay no. No Arribes- el concert que vagi. Arribes bé, l'està passant o no? De temps. Sí, ja Vale. m'ho Ara pleguem i Vale, tal. vale. Companys, què tal vosaltres? Molt bé, no? Molt bé, sort d'això, Molt si no, agraïts. la vida costaria d'aixecar-la. I els dilluns també, fill. Dilluns també. Doncs moltíssimes gràcies, estimada audiència. Nosaltres ja estem contents, tenim la feina feta, mai millor dit, perquè el Madrid està al puto carrer. Però recordem-ho perquè mai està de menys. I avui més fort que mai, com sempre, puta Real Madrid!